anava tan ràpid, una altra foto borrosa, com si tingués pressa. La fotografia és mirar el món com si fos un tresor. És perfecte! Us dono la benvinguda a un nou conte. Soc l'Anna de Santiago i avui ens acompanya el Rufus en aquesta aventura molt especial, on descobrirem la foto perfecta. Ens acompanyeu? En Roger era un nen a qui li apassionava la fotografia. Des de petit li havia agradat observar el món i capturar el que veia amb la seva càmera. Però anava tan ràpid que ni tan sols es fixava en els detalls abans de prémer el botó. Sempre volia fer les fotos tan ràpid, com si tingués pressa, i moltes vegades sortien borroses o mal enfocades. Un dia, el Roger va sortir al parc per fer fotos d'un ocell que havia vist volant d'arbre en arbre. Va agafar la seva càmera i va córrer cap a l'arbre on l'havia vist. Només va veure l'ocell durant uns segons, però com estava corrents i corrents, va aixecar la càmera ràpidament. Sense pensar-hi gaire, va fer un clic. Oh no, una altra foto borrosa! No puc fer-ne mai ni una de bona. En aquell moment va arribar l'oncle Oriol, que sempre estava tranquil i sabia com veure el món amb una mirada serena. L'oncle Oriol es va apropar al Roger per veure què li passava. Hola, Roger, com vas amb les teves fotos? Vaig massa ràpid. Sempre he fet les fotos amb presses i em surt tot malament. No et preocupis, Roger. T'ensenyaré un secret per fer les fotos realment especials. Però primer, què et sembla si fem una cosa diferent avui? Prenem-nos un temps i caminem per observar, abans de prémer el botó. El Roger, confós i pensatiu, va exclamar: «Com que caminar? Si vull fer una foto de seguida!» L'oncle Oriol, amb un somriure tranquil, li va explicar: «La fotografia no és només fer un clic ràpidament, és mirar el món amb calma, com si fos un tresor. T'ensenyaré com. Primer, mira bé el que tens davant. Observa tot el que hi ha, les formes, els colors, la llum i les ombres. Pensa en com vols que sigui la foto i, només després, quan ja ho tinguis tot clar, fas la foto». El Roger, mirant al seu voltant, va veure el parc tranquil i verd. Va començar a caminar lentament amb el seu oncle, mentre observaven tot el que els envoltava. L'oncle Oriol, amb una veu calmada, va continuar. Per exemple, mira aquesta flor que hi ha aquí a terra. Si vas massa ràpid, no veuràs la bellesa dels seus pètals i com la llum del sol els fa brillar. El primer pas per preparar-te és aturar-te i observar. El Roger va mirar fixament la flor. Va notar com els seus pètals eren d'un color suau i com la llum del sol feien que brillessin. Va respirar profundament i va pensar en què volia capturar en la foto. L'oncle Oriol el va observar amb una mirada pacient. I, amb una veu suau i entusiasta, li va explicar: «Ara que ja has observat bé, pensa en la composició. Com vols que es vegi la flor? Vols que estigui al centre o en un costat? I què hi ha al fons? Hi ha alguna cosa que afegeixi bellesa o que l'elimini de la imatge? Pensa en això abans de prémer el botó». El Roger, amb més calma, va començar a moure's a poc al voltant de la flor per veure què quedaria millor. Va observar tot al seu voltant i va començar a formar una imatge clara a la seva ment. Va veure que volia que la flor estigués una mica a la dreta, amb un fons verd fosc que feia que els pètals brillessin molt més. El Roger, amb una nova mirada d'emoció i concentració, va dir: «Crec que ja ho tinc clar. Ara només falta fer el clic». L'oncle Oriol, somrient i satisfet, va donar un toc d'ànim.
Ara sí, Roger, respira profundament i observa una mica més. I després prem el botó amb calma. El Roger va respirar lentament i va fer la foto amb tota la calma del món. Quan va veure la imatge a la càmera, va somriure perquè era perfecta. La flor estava nítida, la llum del fons li donava un aire màgic i tot estava al seu lloc. «Mira, oncle! Aquesta és perfecta!» L'oncle Oriol, amb una gran satisfacció al veure el rostre radiant del Roger, li va dir: «Ho veus, Roger? La fotografia és més que només capturar una imatge. És estar al present i veure el món amb calma. Si et prens el temps per observar, et sorprendràs de tot el que pots veure i capturar». El Roger, somrient, va mirar la càmera amb orgull. «A partir d'ara, em prendré el temps per observar abans de fer les fotos. Crec que la paciència fa que tot sigui molt més bonic». Des d'aquell dia, el Roger va aprendre a caminar més lentament, a observar més i a prendre's el temps per capturar els moments màgics del món. Les seves fotos van millorar dia a dia i, el més important, va aprendre a gaudir del viatge i de tot el que el rodejava. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per escoltar-nos. Fins la propera!